que jo crec que bueno, és una situació que bastant inversemblant, no? Crec que 24 hores abans que ens diguessin que ens havíem de confinar, probablement pràcticament ningú s'havia imaginat que una situació així doncs, estava per arribar. I jo crec doncs, que ens va agafar per sorpresa, tot i que ja vèiem, no?, que era una situació que havia passat, per exemple, a Xina, però com sempre, no?, amb aquest tipus de situacions la vèiem com molt llunyana, no?, com una cosa improbable. Llavors, quan hem de fer front a aquesta situació de crisi, hi ha diferents mecanismes per adaptar-nos. I, evidentment, al principi ens costa trobar una mica el rodatge, d'alguna forma trobar-nos en aquesta situació, repensar-nos a nivell individual, a nivell familiar, a nivell col·lectiu. Però és cert que llavors ara estem en un punt que després de més de 45 dies les persones hem reorganitzat, no? Perquè això també és cert que tenim una capacitat d'adaptació meravellosa i hem d'alguna forma intentat trobar un espai per replantejar-nos, no? La forma de viure, la forma de ser, la forma de treballar, la forma de relacionar-nos i comunicar-nos. I és cert que, mica en mica, les experiències, tot i que és també que quan més temps passa, més acumulació també de cansament, no?, d'aquesta pròpia situació estem carregant, però sí que és cert que comencem a també trobar com l'aspecte positiu, determinades algunes rutines que tenim, el fet doncs, de poder estar amb la família 24 hores al dia té coses en positiu i coses que també són més complexes de gestionar, però també es troba una part de benestar, de poder compartir, d'estar conjuntament doncs, amb aquestes persones. El fet de poder també, no sé, trobar un espai de treball a partir, doncs, per exemple, diferents opcions alternatives com el teletreball, està permetent a determinades persones poder fer projectes que potser tenien parats i que ara doncs, estan fent. Llavors, bueno, el benestar al final és un concepte, és un terme com molt subjectiu, que sí que és cert que té molt a veure amb com ens han educat i ens hem socialitzat, però és cert que dintre d'aquesta crisi hem pogut trobar espais de benestar, tot i que ha sigut complex i difícil, però sí que és cert que jo crec que ens hem pogut adaptar i trobar-los. Ara bé, hi ha gent que realment doncs, la situació els està fent molt més complicada, molt més difícil, i que potser doncs, no acaben de trobar aquests petits espais de benestar. Però bueno, al final nosaltres sempre diem en una situació de crisi el més important és trobar un equilibri i per trobar aquest equilibri busca accions concretes que et generin benestar. Per tant, hem de pensar que és compatible. Jo crec que hem passat per una primera fase d'adaptació, no? L'adaptació al confinament, llavors vam començar a passar per una fase en la que començàvem a valorar doncs, aquells hàbits i rutines que ens funcionaven, algunes doncs, d'alguna forma s'afiançaven més perquè realment eren molt útils, altres les anàvem descartant, i llavors ara hem començat a arribar a un punt en el que es comença a parlar de flexibilització, no?, del confinament, es comença a parlar de desconfinament, i això el que està generant, evidentment, és l'expectativa de que això acabi. Llavors, què passa? Que és cert que el que s'està demostrant també és que en temes de salut mental, tants dies, un confinament tan llarg i tan dur, perquè no podem oblidar que és un dels confinaments més llargs i més durs que s'ha determinat, no?, doncs que, evidentment, tot això està generant conseqüències i un impacte en el nostre benestar emocional i la nostra salut mental. Llavors, és cert que a mesura que estem començant a parlar de desconfinament, de flexibilització de les mesures, doncs la gent comença a construir expectatives, no? I també hi ha un altre element aquí que volem, és com que cada cop necessitem, quan tu estàs parlant de que el confinament doncs, anirà per llarg, és com que acceptes aquella situació, t'ubiques allà i vas fent en el dia a dia. Però ara què passa? Que ja comencem a projectar la possibilitat de tornar a una certa, entre cometes, normalitat, si més no poder sortir de casa, i això és cert que ens comença a generar com una certa inquietud personal i col·lectiva de que volem que tot això sigui l'abans possible. I això què passa? Que comença també a generar una sèrie d'expectatives que si no es compleixen en un termini curt de temps, doncs pot tornar a generar una certa frustració. Per això és important ser molt equilibrats en el discurs, ser molt equilibrades amb allò que es diu, no? No generar doncs, falses expectatives i sobretot tot allò que es vagi fent, que d'alguna forma siguin petits passos perquè evidentment s'hauran de modificar determinades rutines o determinades, com ara estem veient, no? El fet de flexibilitzar la sortida, per exemple, als menors en funció de quines dades, no? del tema doncs, epidemiològiques hi hagi, doncs potser en alguns aspectes s'haurà de tirar enrere. Però clar, el millor és intentar haver de no revertir masses decisions preses, perquè això pot generar molta frustració individual i col·lectiva. Per tant, és millor
anar a poc i realment anar prenent mesures com cada cop que siguin el màxim de segures possibles, que no haver de revertir processos pel que té a veure amb l'impacte psicològic que això pot generar, no? Llavors jo crec que, bueno, que sí que és cert que ara hi ha un cert desgast de molt de temps, de més a més, la convivència, hi ha persones que estan portant un confinament a soles, que és molt dur, 45 dies, tot i que hi hagi les xarxes socials, però amb aquest distanciament físic, jo prefereixo també no parlar distanciament social, sinó distanciament físic, com ja comencen a fer alguns autors, perquè realment crec que a vegades estem com més connectats que mai a nivell social, però el problema és que hi ha un distanciament físic en lo físic, no? Llavors, clar, quan vius sola, haver d'aguantar, suportar, gestionar això és molt difícil i com més dies passen, més pesa. I en famílies o en parelles o en persones que conviuen, vulguis que no, el desgast de la convivència del dia a dia, on no hi ha possibilitat de destensionar la situació i sortir de casa, doncs també això pot generar doncs, més conflictes, més dificultats i, per tant, també és normal que hi hagi com un cert desgast de la pròpia situació. Bueno, les dates d'alguna forma ens ajuden a tenir una certa sensació de control i de seguretat. El fet que et marquin una fita, una data, t'ajuda una mica a reequilibrar expectatives, t'ajuda una mica a fer el teu propi procés. El que passa és que davant de la incertesa és millor no establir dates. Per què? Perquè les dates, el que passa és que davant de les situacions d'una incertesa tan extrema com la que estem visquent, si no es compleixen, generen molta frustració. I com que el procés de confinament és un procés de difícil gestió, que costa de sostenir, si anem alimentant altres situacions de frustració, tot això va fent que la motxilla cada cop pesi més. Per tant, per això és important intentar no establir unes dates concretes, sí més o menys parlar de quin serà el procés, de quines fases vindran, per exemple, perquè ens permet ubicar-nos, però si no tenim la garantia i la certesa de que aquella cosa passarà en tal data, és millor parlar de fases, de processos, no? I de que pròximament, per exemple, arribarà, que no establir una data que no es pugui complir, perquè això el que fa, ja et dic, és generar molta frustració i generar, a més, una sensació altre cop de descontrol i alimentar més el procés d'incertesa. Bueno, les xarxes socials jo crec que per un costat han tingut com un paper clau, molt en positiu, perquè ens ha permès d'alguna manera trencar, no?, aquest distanciament físic i connectar-nos amb els altres, no?, d'alguna forma, doncs, a través de la tecnologia, sobretot, per exemple, persones grans que estan confinades, doncs, el fet de poder comunicar-se amb les seves famílies, el fet doncs, de poder també estar en contacte amb les nostres amistats, amb els nostres o les nostres familiars, no?, el fet d'alguna forma de trencar un aïllament, la solitud, no?, ens ha ajudat a alimentar, sobretot, allò que dèiem, no?, espais de benestar col·lectius, espais de benestar personals, en els que ens trobàvem comunicant-nos amb altres persones. Probablement un confinament d'aquestes característiques sense la possibilitat de comunicar-nos a través de les xarxes socials hagués estat molt més dur de sostenir. Per tant, en aquest sentit han estat molt positives. El que és cert és que també algunes dades comencen a apuntar que hi ha hagut un repunt important en temes d'addiccions, per exemple, a les pròpies xarxes i, per tant, doncs, que determinades persones o determinats col·lectius, no?, per exemple, han fet, bueno, davant d'aquesta situació de confinament hi ha hagut un cert abús, fins i tot, no?, d'utilitzar doncs, les xarxes com a forma també d'escapar, no?, d'evadir-se d'una situació complicada de gestionar i d'integrar, que d'alguna forma també permet viure amb una irrealitat, no?, amb una segona realitat, amb una realitat paral·lela del que és la pròpia situació de confinament. Per tant, jo crec que té les dues vessants, però crec que ens hem de quedar amb la vessant més positiva, que ens ha permès doncs, estar molt més interconnectats, sentir-nos molt més a prop i d'alguna forma doncs, acompanyar-nos, no?, que ara és un dels elements que ha sigut més important. Amb el tema de la informació, hi ha un dels elements claus per poder sostenir i poder d'alguna forma gestionar millor la situació de confinament, que és
evitar estar hiperinformats, no? Llavors, què passa? Hi ha una sobreinformació, val? A més, aquí s'hi barregen tot també tot un, el fenomen de les fake news, i tot això que genera que constantment, si tu estàs exposada, no?, d'una forma recurrent i constant a tota aquesta sobreinformació, que a més està contaminada per moltes fake news o per notícies que tampoc potser que no aporten massa, el que fa és que pot generar-te encara molta més angoixa, no? Et pot generar, a més, molta més sensació d'incertesa, molta més sensació de descontrol. Per això és molt important, durant aquest confinament, les persones que han establert com uns hàbits saludables davant de la informació, davant dels mitjans de comunicació, de les pròpies xarxes socials, per exemple, únicament connectar-se en moments puntuals amb determinats mitjans, no?, que són extremadament confiables i que, per tant, sabem que hi ha una informació rigorosa, que hi ha una informació contrastada i que, per tant, hi podem donar credibilitat, i la resta intentar evitar-la, no? Llavors, jo crec que ha sigut molt important les persones que han pogut fer aquest cribatge i establir aquests hàbits. Fins i tot, és una forma també de protegir-nos, no? Perquè al final tanta informació, en moltes ocasions, és impossible de digerir, no? I jo crec que el que pot comportar és a un procés d'indigestió informativa que l'únic que pot generar és més malestar i més dificultat en gestionar tota aquesta part emocional. A veure, els infants tenen un element molt positiu, que és que no tendeixen a projectar en el futur, com fem les persones adultes, i que viuen molt el present, viuen molt el moment i s'aferren molt a tot allò positiu que li porta el moment, no?, aquell dia a dia. Però també és cert que hi ha tot un altre element, que és com, d'alguna forma, també gestionar tota una situació en la que se'ls distancia, no?, físicament dels seus companys o companyes, dels seus hàbits, de les seves rutines, i que en moltes ocasions costa, en funció de quina edat tenen, no?, també, doncs, donar-li significat al que està passant, no? I això pot generar, doncs, un cert neguit, angoixa, i de fet s'ha començat a evidenciar amb el pas dels dies del confinament i l'acumulació també, no?, doncs, de totes aquestes hores en les que han estat allunyats del seu dia a dia i de les persones amb qui normalment conviuen, que hi començaven, doncs, a evidenciar-se moltes queixes psicosomàtiques, no? Les criatures en moltes ocasions els hi costa posar paraules allò que senten, no?, i com ho expressen a través del cos, no? Per exemple, doncs, problemes o trastorns amb el son, problemes, per exemple, problemes alimentaris, problemes també conductuals, irritabilitat. Llavors, evidentment, s'han començat a visibilitzar reaccions que l'únic que fan és posar en evidència, doncs, el neguit, la preocupació, el fet d'estar vivint una situació que no és fàcil de gestionar, i per això també s'havia, jo crec, doncs, fet, es va com construir tot aquest moviment, no?, que d'alguna manera reclamava, no?, i exigia que hi havia una necessitat central i que no era únicament pensar o parlar del fet de sortir per sortir, sinó que estem parlant d'una necessitat que té molt a veure amb la salut i benestar psicològica, que ara es comencen a veure, no?, aquestes queixes psicosomàtiques i aquesta primera sintomatologia, però haurem d'estar molt amatents amb el que passarà en el després, amb com tot això s'anirà gestionant, i a més també per un tema de drets dels infants. No hem d'oblidar que l'infància no és un bloc monolític. Hi ha una variabilitat brutal, no?, en la infància. Hem de pensar que, per exemple, hi ha tres eixos claus, que és on han passat el confinament aquestes criatures. No té res a veure una persona o una família que viu en una casa, en una sortida, en un espai, en un pati, que la criatura pot córrer, pot sortir, li pot tocar el sol, li pot tocar l'aire, pot entrar, pot d'alguna manera crear joc. Una altra persona o una criatura que estigui visquent en un pis, que pràcticament no té ni una sortida, no?, en un pis, no sé, petit, de 40 metres, per exemple, i que no té ni la possibilitat de tenir una terrassa. Un altre element important que té a veure amb aquesta variabilitat és en quin entorn ha estat aquesta criatura, quin tipus de família ha tingut. Si és una família que l'està acompanyant en positiu, que hi ha un espai de benestar, que d'alguna manera s'entén, es comprèn i se l'acompanya i se li genera benestar emocional, o és una família d'alguna forma amb elements de vulnerabilitat, com per exemple pot ser una situació, per exemple, de violència masclista, o una situació on prèviament ja hi havia necessitats, no? Un confinament d'aquestes condicions, evidentment, té un impacte psicològic molt més greu, no? I l'altre element, doncs, que també tenim, no?, és el que dèiem, és la pròpia gestió d'aquest infant, no?, d'aquest adolescent o aquest adolescent.
Hi ha criatures que tenen una resposta davant de les situacions doncs, de crisi amb una capacitat de resiliència molt important. Hi ha altres criatures que, pel que sigui, ja porten a la motxilla altres elements que poden fer o poden dificultar la seva capacitat d'adaptació. Per tant, evidentment, hi havia una realitat, una variabilitat de respostes davant d'aquesta situació per part de la mainada que feia bastant necessari el fet de que es pogués d'alguna forma relaxar aquest confinament, sobretot per a aquestes criatures, no? Que hi ha hagut una mala gestió de la realment d'aquesta flexibilització del confinament per part de cara als infants i als adolescents. Per què? Doncs perquè crec que neix més d'una concessió a unes pressions que estan fent, no? Tot un gran col·lectiu de pares, mares, professionals que treballen doncs, en el món de la infància, i no pas per una convicció d'unes polítiques reals que posin a la vida en el centre. Es va veure realment una desorganització, una improvisació molt clara. El fet de per exemple, al principi establir que les criatures sortissin per acompanyar els pares al banc a comprar o per exemple, no, deien a la farmàcia, quan són llocs tancats, quan les criatures el que volen no és sortir per anar a una farmàcia o un banc, i a més on els estem s'està exposant també a que hi hagi molta més facilitat de contacte entre persones. Llavors, el que jo crec que és molt important és evidenciar això, que realment no hi havia una convicció de que aquestes criatures necessitaven pel seu benestar emocional sortir, que per tant era una prioritat i era amb el que s'havia de treballar, sinó que al final es va viure com el fet de jo tinc l'autoritat, no? I davant de les pressions concedeixo un cert marge que surti. Llavors, la concessió versus la convicció el que fa és que dona un titular, però en el fons no hi ha contingut, no? I això és el que realment ens hem trobat, que realment hi havia un titular de comencem el relaxament de les criatures, es pot sortir de 9 del matí a 9 del vespre, però què passa? Que estem en una situació que si realment tu creus que això és vital i és indispensable, poses tota la maquinària a pensar sobre com hem de fer aquestes sortides. I aquestes sortides, com que estem en una, no? Per exemple, a Catalunya, doncs, hi ha una simetria molt important a nivell poblacional i, evidentment, de la realitat d'entre ciutats, pobles, no? Demarcacions, hi ha una realitat doncs, diversa. El que s'hauria doncs, també, per exemple, és haver anticipat que probablement en poblacions, barris, ciutats, on hi ha més densitat de població, probablement aquestes sortides estarien més massificades i, per tant, potser en determinats espais s'hauria, no, d'haver promogut o podien haver promogut des d'un inici, com es va fer des del govern català, amb uns horaris molt clars per evitar aquests problemes de concentració de població i llavors anar modulant, no, en funció de cada espai, quines eren les millors característiques per anar fent la relaxació d'aquest confinament. Però què passa? Que quan tu realment això no ho veus com algo prioritari, per això és una de les grans crítiques que jo crec doncs, que potser es pot fer en aquesta gestió d'aquest confinament, que no s'ha posat la vida en el centre, no? Sinó que s'ha treballat molt des de la norma, no? A tot el tema de la informació que venia per part doncs, de persones uniformades. Ha costat molt que es parlés de posar la vida en el centre, no? Que són aquestes polítiques des d'aquesta perspectiva més feminista, com s'estan fent en altres països, no? Liderats per dones, que realment s'està veient que estan sent molt més exitoses, on realment es té molt en compte el benestar emocional i les necessitats de les persones, no? I llavors això es posa en el centre i què fa? Es comença a treballar des del minut zero, des d'una perspectiva de la corresponsabilitat, no? I aquí, en canvi, s'ha tractat molt des de la norma i des de la sanció. I jo crec que aquí també ha estat el problema, no? Llavors, jo crec que ara el que s'ha de fer és, sobretot, després d'haver vist que puntualment, perquè això també ho hem de perdre de vista, perquè més del 99, no? Diu que el 99% de la població va seguir els criteris que s'havien donat, tot i que eren criteris bastant oberts, però sembla que es van seguir per part del 99% de la població. Per tant, hi ha una gran part de la població que ho ha fet bé i que ho està fent molt bé. Per tant, jo crec que això s'ha de dir, s'ha de repetir i s'ha de donar el valor que té i començar a fer com accions molt més quirúrgiques, això que diem, no? En quines poblacions, en quins barris, en quins espais realment ens hem trobat aquest problema? Doncs mirem allà com ho podem, focalitzem-ho, fem-ho asimètric. Per què? Perquè això va molt més d'acord amb la nostra forma de vida. Això té molt més a veure amb com podem generar benestar. Perquè si ara fem enrere determinades mesures que hem permès amb aquest relaxament del confinament, l'únic que generarem és frustració. I per això les persones que ho estan fent bé no es mereixen haver de tornar
tornar a suportar un procés de frustració perquè ja portem masses a sobre, no? Sinó que es mereixen veure com, d'alguna forma, les seves actituds i comportaments estan reforçades perquè ho estan fent bé. Ara, actuar de forma quirúrgica, de forma molt concreta, no? I aquí, d'alguna forma, ajudarà també, estem fent un procés d'aprenentatge col·lectiu, doncs, bueno, fem-ho pas a pas, fem-ho bé, no? Donem-nos temps, també, no? Ara, més que mai, necessitem persones, lideratges empàtics, no? I jo crec que això és molt important, ser empàtics i empàtiques i entendre, no? Que d'alguna forma estem aprenent, estem caminant tots i totes conjuntament i que tenim molt d'espai de millora, però que també és cert que les coses s'estan fent bé. Sí, evidentment, durant el confinament hi ha hagut una visió molt adultcèntrica que ha deixat a la infància i adolescència totalment de banda, encara de fet pel que fa a l'adolescència, no? Els adolescents i les adolescents estan com en un llim, no? No tenen massa clar si poden sortir, si no poden sortir, el que poden fer. Per tant, evidentment, s'ha tingut, no?, molt present unes necessitats adultcentristes que, a més, estan molt lligades també a tot un sistema capitalista i productiu, que el que ha fet ha sigut prioritzar, sobretot, no?, determinats aspectes molt més productius a la societat i ha deixat, no?, tot això que té a veure més amb la vida, amb la gestió emocional, amb el benestar emocional com algo secundari, com algo que ja treballaríem, no? I què passa? Que això és absolutament combinable, no? Llavors, quan en un moment donat es comencen a possibilitar el fet de sortir per anar a treballar en sectors no essencials, no es posa de manifest la necessitat de no únicament l'infància, sinó també d'altres col·lectius que potser tenen necessitats, no? O persones amb determinades malalties o malalties, que el fet d'estar tancades més de 45 dies en una llar sense poder moure's es tindrà probablement a unes conseqüències i algunes irreversibles fins i tot, i començar a pensar com podem d'alguna forma donar prioritat a això, no? Llavors, jo crec que aquí hi ha hagut l'evidència de que estem davant d'una vella política, una vella amb baixa, que realment encara està molt subjecta a unes construccions patriarcals, a més capitalistes, no? Amb una visió de, no?, d'un home de classe mitja, alta, que a més doncs té com molt present tot allò que té a veure amb la productivitat i tot allò que té a veure més amb la vida, amb tota la part emocional, la gestió emocional del benestar també, tot això ha estat algo que s'ha deixat bastant de banda, no? I llavors jo crec que és molt important mirar també, no? Ara és cert que s'ha de donar marge, evidentment, en una situació doncs que ningú s'esperava, però és cert que hi ha hagut altres països que han fet unes polítiques absolutament enfocades en un altre sentit i en una altra direcció, no? I que s'ha treballat molt més des de la corresponsabilitat de la ciutadania, on no s'ha utilitzat tot aquell llenguatge bel·licista que el que ha provocat en moltes ocasions per molta població és una desafecció clara i un distanciament davant determinats discursos. Crec que s'ha fet una sobreutilització de determinades dades que al final han acabat fins i tot perdent el valor que tenien, no? El fet d'anar repetint determinades dades que són dades gravíssimes, doncs al final ha fet que moltes persones potser hagin desconnectat d'això i no s'ha construït un discurs o no s'ha fet una pedagogia política, que jo crec que és que al final el que necessitem, no?, la ciutadania per fer front a una situació com aquesta, no? Llavors jo crec que en determinades situacions fins i tot determinats discursos han tingut una certa essència, no?, adoctrinament, no?, fins i tot hi havia persones que tenim la sensació que ens estan constantment renyant, no? Llavors jo crec que això no ajuda a alimentar la corresponsabilitat, sinó que el que fa és en moltes ocasions això, un procés de desafecció important d'entendre que estem davant d'un moment on aquests posicionaments polítics ja no estan donant resposta, no?, a una realitat absolutament nova, no? Aquestes polítiques més feministes que posen la vida en el centre, jo crec que són la nova forma, la nova forma de fer política. De fet, ells parlen, no?, utilitzen aquest llenguatge bèl·lic com si tinguéssim una guerra, com si ens estiguéssim confrontant. Totes aquestes guerres passades ja no tenen lloc a l'actualitat, no? Estem plantejant-nos, no?, fer front a una amenaça, doncs a una crisi de sanitat que absolutament ha capgirat la nostra vida, les nostres prioritats, i per tant ens hem de replantejar també quina forma estem de fent política i com estem fent també aquesta pedagogia i construint aquesta corresponsabilitat social i ens estem apropant o no a la ciutadania.
el confinament el que ha provocat, o sigui, dintre, ha estat alimentar una de les eines més potents que utilitzen els agressors, no? Que és l'aïllament. L'aïllament sempre ha estat un element clau en els processos de violència masclista. Llavors, què passa? Que si normalment, no, ja aquest aïllament ja era un element difícil de sostenir, no, dintre d'una situació de violència masclista, el fet d'un confinament que posa la dona en una situació d'aïllament físic respecte a la resta, el que fa és alimentar molt més el poder d'aquest home que utilitza aquest aïllament en benefici propi, i el que fa segurament és anar en detriment de la seguretat i de les possibilitats d'aquesta dona, doncs, de poder en un moment donat trencar aquesta relació o trobar fins i tot suport en allò extern a la relació. Llavors, què passa? Que aquestes situacions d'aïllament han carregat de més silenci, de més distància, no? D'alguna forma, de més solitud, aquestes dones que estan visquent aquests processos de violència masclista, perquè han quedat tancades en aquesta situació, de confinament, sota no? Sota l'empara d'aquest agressor que utilitza, doncs, això, aquest aïllament com un element clau per utilitzar o per demostrar aquest poder sobre d'ella. Llavors, evidentment, la violència masclista és un problema estructural, i crec que també és evidenciar que en la societat quasi tot ha parat, no? En canvi, la violència masclista ha seguit, perquè és un tema estructural, és un problema que està d'alguna manera extremadament subjectat en les bases de la nostra societat patriarcal. I jo crec que és molt important començar a posar llum a això. Hem tingut moltes, hi ha hagut un augment que quasi el 60% de trucades a aquest telèfon del 900-900-120, però per contrapart hi ha hagut una disminució, crec que és entre el 40-50%, de denúncies de violència masclista. Per què? Perquè probablement no han tingut l'oportunitat de sortir, perquè probablement estem en un moment on les dones, si ja és prou difícil gestionar la situació de violència masclista en una quotidianitat normal, entre cometes, en una situació normalitzada, ara que tot està carregat d'incerteses, encara és més difícil, perquè prendre decisions en un moment d'una incertesa tan manifesta com la que estem visquent és molt difícil en qualsevol situació de la vida, però més quan tu t'estàs plantejant o fer una denúncia o deixar una relació en la que implica començar de zero, no? Llavors, això jo crec que ha posat contra les cordes a moltes dones que potser estaven plantejant el fet de prendre una decisió i, per tant, ha hagut de posposar aquesta decisió perquè han sentit que ara era un moment d'una extrema complexitat per començar alguna cosa nou. Altres potser estaven en un moment que potser no havien identificat que estaven visquent una situació de violència, i aquest confinament els hi haurà permès, no?, fer de mirall de la pròpia situació, perquè, evidentment, a mesura que s'ha anat acumulant els dies, també s'ha acumulat la tensió i és probable que la violència també hagi anat en augment. I probablement altres dones s'han vist molt més atrapades per la situació perquè potser han perdut la feina, perquè potser la parella ha perdut la feina també i tenen fills o filles en comú. Tota aquesta situació, no?, que la crisi sanitària està comportant, d'aquesta crisi social i econòmica, està impactant d'una forma clara també en aquestes situacions de violència masclista, fent molt més difícil la pròpia gestió. Per això és clau i és indispensable, quan parlem de posar la vida en el centre, anticipar-nos això, que quan aquest confinament o quan comencem amb el desconfinament, que puguem accedir d'una forma com més natural i més fàcil a aquestes dones, tinguem preparats molts mecanismes, no?, que donin resposta a la seves necessitats, perquè probablement ens trobarem amb situacions on caldrà una resposta urgent, una resposta molt ràpida, perquè no podem permetre que es torni a cronificar una situació de violència, perquè pot ser que quan acabi aquesta situació de confinament, si no troben una resposta ràpida en allò que necessiten, que d'alguna forma facin un pas enrere, perquè no troben on anar, no troben una opció, no troben una alternativa, i per tant, davant d'aquesta dificultat, no?, que puguin trobar, davant d'aquesta crisi social i econòmica que sembla que vindrà, optin, no?, per d'alguna forma intentar gestionar la situació de violència que tenen. I això és algo que no ens hauríem d'acceptar com a societat, perquè això sí que seria un fracàs social absolut. Bueno, ara mateix ens trobem amb una necessitat de readaptar aquests protocols. De fet, per exemple, els telèfons, no?, que hi havia, al principi del confinament es va obrir una línia, per exemple, doncs, de missatgeria, en la que tu podies, a través d'una línia de WhatsApp, estar en contacte amb aquestes professionals, perquè es veia, doncs, que evidentment els protocols
que s'han pensat davant d'una normalitat com la que coneixíem, ara mateix no estan donant resposta a unes altres necessitats que tenen aquestes dones. Llavors, evidentment, s'han hagut de replantejar, repensar molts protocols per intentar adaptar-los a aquesta situació de confinament. Però s'haurà de repensar i readaptar probablement aquests protocols també a una nova realitat, a una nova... Quan hi hagi tot el procés de desconfinament, construirem probablement una nova forma de viure, si més no, temporalment. No sabem si podrem tornar a relacionar-nos de la mateixa manera com la que teníem abans, però probablement hi haurà tot un procés en les que les coses seran diferents que abans. Llavors aquí haurem de repensar, replantejar-nos com podem ser molt més efectives a l'hora d'acompanyar aquestes dones i com podem evitar que aquest procés de desconfinament gradual afecti a les seves necessitats, no? I que sigui un fre. Això és el que han d'intentar aquests protocols que s'haurien de repensar i actualitzar i adaptar en aquests processos de desconfinament, han de donar una resposta clara i ràpida a això. Jo crec que aquesta crisi el que ens ha donat és una cosa que tots i totes normalment no teníem, que era temps, no? Jo crec que ens hem trobat amb la possibilitat de tenir temps, un temps que en moltes ocasions doncs, hi ha gent que el volia utilitzar per fer moltes coses, però quan ens hem adonat que volíem fer moltes coses, també la pròpia incertesa generava doncs, que ens sigués molt més difícil treballar. Per exemple, jo crec doncs, que hem de deixar, per exemple, de parlar de teletreball quan ara mateix estem, per exemple, les famílies, no?, que tenim criatures petites, no estem teletreballant, sinó estem en un exercici de supervivència laboral, familiar i personal, perquè estem intentant fer equilibris doncs, per poder tirar endavant la família, la feina, però amb 24 hores, no? Llavors jo crec que estem en un moment en el que d'alguna forma hem tingut un temps en el que crec que ha estat una oportunitat potser per fer-nos de mirall de com estàvem vivint, no? De quina era la nostra realitat, de quin món havíem construït i al final de qui érem també tots i totes davant d'aquest món. I jo crec que una bona lectura, no?, també és adonar-nos, i aquesta crisi crec que ens ho ha fet doncs, molt, molt palès, que realment estàvem molt enfocats en el tenir i poc en el ser, no? Ara mateix, davant d'aquesta crisi, ens hem adonat doncs, que tot allò del tenir és com de cop i volta ha perdut pes i de cop i volta ens hem adonat que ens havíem d'aferrar al ser, no? I que realment era l'únic que seguia, no?, existint i el que ens podíem aferrar. Jo crec que això és un aprenentatge que no hem d'oblidar, aquest conjuntament amb un altre aprenentatge, que realment la nostra existència, la nostra realitat, està carregada de fragilitat i vulnerabilitat. Però és que això no és dolent. La incertesa en la que hem hagut de fer front, no? No és un element negatiu, sinó que forma part de l'essència de la vida. I què passa? Que estàvem vivint projectats absolutament en el tenir i projectats absolutament en el futur. I què passava? Que no estàvem posant pràcticament esforços ni mirada en el ser ni en el present. I aquesta crisi jo crec que ens ha donat l'oportunitat de replantejar-nos moltes coses. Evidentment, la crisi implica dolor, implica transformació, implica fer front a canvis que probablement molts d'ells seran molt complexes, perquè tal com s'està parlant vindrà probablement una crisi social i econòmica. Però probablement aquesta crisi social i econòmica la podrem afrontar d'una manera diferent si comencem a entendre la vida des d'una altra perspectiva. I jo crec que ara, al final, si hem de transitar per un procés de transformació del que érem, no?, quan comencem a transitar cap al que volem ser, jo crec que no hem de deixar o no hem de perdre de vista això, no?, aquests valors del ser i del present. I crec que ja que hem de transitar per aquí, i tot i que seran processos dolorosos perquè aquesta crisi impactarà d'una manera molt forta, no?, per exemple, tenim dols posposats, persones que han perdut, persones estimades que no s'han pogut ni acomiadar ni estar amb elles en els últims moments de la seva vida. Tenim persones que s'hauran de replantejar la seva vida perquè probablement doncs, la crisi econòmica farà que o s'hagin de reinventar o que probablement s'hagin de confrontar amb una situació doncs, d'una dificultat econòmica extrema. Evidentment, hi haurà un procés dolorós que caldrà gestionar emocionalment l'abans possible,
caldrà fer un treball de gestió emocional individual i col·lectiva, caldrà que ens cuidem, caldrà més que mai ser-hi, no? Que com a col·lectivitat hi siguem. Però també crec que caldrà més que mai no oblidar els aprenentatges que hem fet, perquè si no, probablement no haurà servit de res d'aquesta crisi, no? Llavors, ja que hem de transitar per aquí i que hi ha un element que sí que depèn de nosaltres, que és com ho vivim, no? Això té molt a veure amb aquesta capacitat d'afrontar les situacions amb optimisme, no? Intentar, doncs, posar aquests elements sobre la taula i intentar pensar en positiu, perquè ja que hem de passar, ja que hem de suportar, no? D'alguna forma, doncs, tot aquest procés ara de desconfinament, de replantejar-nos, doncs fer-ho amb clau positiva i sense oblidar, jo crec, aquests dos elements. Depèn de nosaltres que el món torni a ser el que era o depèn de nosaltres que el món es transformi i vagi molt més a favor de la vida, molt més a favor nostra. Per això és important també exigir, reclamar aquestes polítiques més feministes, no? Més ecofeministes, que posin en el centre, no? L'ecologisme, el feminisme, que d'alguna manera posin en el centre la vida i començar a construir a partir d'aquí. Perquè tots aquells missatges, vells missatges, antics missatges, ja no ens han de servir per un món nou que volem construir, no? I aquí és molt important tenir clar que d'alguna forma tindrem nosaltres el poder i la capacitat de decidir com volem construir aquesta societat, però ens hem de creure. I el problema, jo crec, és que hi ha una gran part de la població que tenen com la sensació de que res ja dependrà de nosaltres. Jo crec que la construcció d'una nova forma de viure i de relacionar-nos, d'allò que jo vull i allò que jo puc aportar a la societat, pot fer que canviï aquesta societat. I, evidentment, aprendre a viure també, doncs, amb aquesta possibilitat, doncs, de que no hi ha res segur, no? Vull dir que realment, doncs, vivim en aquesta realitat, d'aquesta incertesa, i que també ens va bé sentir-nos fràgils, no? I vulnerables davant d'un món que ens està demanant, no? D'un món d'un planeta Terra que ens estava cridant, no? Que ens estava d'alguna manera fent patent que la forma de viure l'únic que portava era la destrucció, no? El propi planeta i la nostra també, no? Jo crec que és una gran oportunitat, que és una forma d'entendre de nou la vida i que tenim davant nostra, doncs, això, una oportunitat en majúscules.